Avui als 5 dies farem sopa de vermà i és que hem vengut fins aquí, fins a Binissalem, per veure com donen de sopar en els seus veïnats i és per això que venim a parlar amb en Paco, que és el cuiner d'enguany. Paco, bon dia, com estàs? Bon dia, va bé. Estem desfent carn. Ben, Paco, vos veig aquí ben enfeinats. Què és el que estic preparant, concretament? Ara preparant la carn per començar el sofrit amb oli, sal i llavors tirant la carn i anant sofregint. I de Paco, moltíssimes gràcies. D'aquí uns minuts mos ho contes. I llavors anem fent, tirant la ceba i ara fem brou per ser dels ossos en ceba, pastanegó, porro i sal. Fantàstic, Paco, això té una pintassa. D'aquí uns minuts en parlant i vos mostram com està anant aquesta preparació. D'aquí uns minuts aquí, en els 5 dies. De fet, hem volgut fer un experiment amb els nostres espectadors i hem mostrat un plat amb un succedani de caviar, d'aquest que xerràvem ara fa una estona, i els hi hem demanat què trobau. Mireu el que ens han contestat. Me sabries dir què és això? Crec que és caviar. Per la vista que té, caviar, se sembla en el caviar, però és que no ho sé. El caviar. Trobes que això és caviar? Sí, pues és molt possible, no que a l'etiqueta posi una cosa, pero que después nos diga una altra. Estoy seguro que eso sucede mucho hoy en día, pero bueno, yo creo que hay organismos que están constantemente en defensa de esto. Sí, pot ser amb menjar i hi ha coses que no són de menjar, Sabia que el caviar era això, però realment mai ho he provat i no ho sé diferenciar. Així que supos que si algú li demanen o li donen, se creurà que és caviar. Yo creo que en Navidad y en todo momento. La verdad es que eso sucede mucho, hay que tener un poco de ojo. Posar altres productes i tenir més guanys ells a costa dels béns dels consumidors. Bueno, nosaltres ara continuem xerrant de menjar, però aquesta vegada no hi ha trampa ni cartó. Menjar del bo, nostre i d'aquí, Marta. De bon de veres, Jaume. El de Binissalem, just ahir, els seus veïnats també varen celebrar Nadal tots junts i ho han fet amb un sopar multitudinari que tenen com a principal ingredient els fideus de vermà, però enguany han provat de fer una petita modificació pel que fa al cereal. El nostre company, en Xavi, ara ha anat a veure com varen anar els preparatius. A Binissalem, com podeu veure, ja ho tenen quasi tot a punt de cara que avui vespre puguin donar de sopar en els seus veïnats i és per això que venim a parlar amb en Toni, que és el vicepresident de l'Associació de Varietats Locals. Toni, bon vespre, com estàs? Bon vespre, molt bé, com va tot? Bé, Toni, avui vespre quantes persones hi ha aquí convidades a sopar? Entre 150 i 180 persones, més o manco. Mare meva, ja n'hi ha. És que clar, això són el que diríem els fideus de vermà, no? Sí, el típic fideu de vermà aquí, l'únic que han fet tot amb productes autòctons de les nostres illes i producte local d'aquí, i sobretot també amb ecològic. Les tres premisses. I clar, els fideus de vermà que farem avui vespre són aquests que estem veient ara mateix, no? Aquests d'aquí, això són els fideus de vermà, però estan fets amb farina de blat barba, que és un blat antic de risc d'erosió genètica. Aquests fideus són fa 50 o 60 anys que no se feien i gràcies a l'empresa de Porreres en Rosselló ha volgut fer i ha volgut tornar a fer aquesta prova. I és que, clar, Toni, llevat d'això, enguany la vostra associació està d'aniversari, no? Sí, fa 20 anys, des que se va fundar. Exacte, sí, sí. I de Toni, enhorabona i esperem que en faceu molts més, però anem a passar a explicar els ingredients que haurien de mestir per fer aquests fideus de vermà. Doncs mira, aigua, oli també d'olives mallorquines, d'oliva mallorquina de varietats antilles, uvas de més ecològic, en sistema d'agricultura ecològica. Després posam, també donarem olives pansides, tomàtiques de ramellet, raves mallorquí per poder posar la gent a picar i després tenim cacauets i bessons mallorquins.
i taronja, clementina i mandarina, i melons, tardans. I doncs podem veure que tot és pràcticament producte local, però si venim ara per aquí veiem aquesta super paella, que és ben gran, i aquí, clar, de moment no hi ha res, però sí que aquí tindríem el que seria... bé, aquí esteu començant a bullir cosetes, no? Que és el que esteu començant a fer, perquè... Aquí bullim els ossos del me, o de les ovelles, i ja ho tenim preparat amb verdura, porros, ceba, pastanagó, i aquí és on ara se bull tot això per fer brou, per llevar els fideus. I doncs, Toni, això encara no està acabat de bullir, però té una oloreta fantàstica. Molt bé, i doncs ja ho veurem. Menys si quedeu aquí, podreu sopar. I doncs, Toni, moltíssimes gràcies, quedarem a sopar, oh? En voler, n'hi que prou. Moltíssimes gràcies i molt d'anys. Molt bé, igualment, bon cap d'any. Salut i força. Salut, Toni. Doncs ja ho heu sentit, aquests són els ingredients que en Toni posarà al sopar que tenen avui vespre els veïnats aquí a Binissalem. Sí, Jaume, tot d'una seguirem amb més continguts. Fem res, només una petitíssima pausa per publicitat, però també vos abans que avui ens visiten a Marga Rigo, la nostra nutricionista, i amb ella també visitarem una botiga que no utilitza plàstics. Avui, als 5 dies, hem vengut fins a Sóller, ja que hem vengut fins en aquesta botiga que tracta pràcticament la majoria dels seus productes de quilòmetre zero i estan molt compromesos en la sostenibilitat. De fet, parlarem amb la seva propietària, Ana Bernadette. Bon dia, com estàs? Bon dia. Ben, Bernadette, trobes que la gent està conscienciada amb el tema de la sostenibilitat darrerament? Bueno, gràcies a Déu, els clients de Ria Orgànic tots estan molt conscienciats i disfrutam de veure que hi ha gent molt preocupada per no emplear plàstics i per la sostenibilitat, com tu dius. I doncs, Bernadette, si t'apareix d'aquí uns minuts en parlam, moltíssimes gràcies, així que companys, d'aquí uns minuts parlam amb la Bernadette i vos contam tot el que ens dirà, com sempre, d'aquí uns minuts, als 5 dies. Mira, fa una estona xerràvem dels plàstics, de generar menys plàstics, i un bon propòsit d'any nou seria començar a comprar aliments sense plàstic o demanar bosses de paper per dur la compra. De fet, és una pràctica cada vegada més estesa, però és abastament fins a quin punt han canviat els nostres hàbits a l'hora de consumir. Ens hem acostat fins a un restaurant botiga de productes 100% ecològics a Sóller, i això ens han dit, mireu. Avui hem vengut fins a Sóller per parlar de sostenibilitat i és que en aquesta botiga saben ben bé el que significa. Per això parlam amb la seva propietària, Ana Bernadette. Bernadette, bon dia, com estàs? Bon dia, molt bé. Primer de tot, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Bernadette, el primer de tot, ara parlarem del tema de l'ecologia i la sostenibilitat, però conta'ns primer de tot de on ve aquesta idea de crear aquesta botiga ecològica. Pues ve arrel de descobrir que era molt necessari menjar saludable. Menjar saludable té una premissa que és menjar ecològic i veure que la gent que necessita menjar així per intoleràncies, que desgraciadament de cada vegada n'hi ha més, pues ho teníem molt complicat si no menjava a casa. I aposta varen decidir obrir tenda i restaurant per facilitar a la gent amb problemes de salut o que se vol cuidar o complir els seus objectius. I també per ajudar una mica a salvar el planeta, perquè falta fa. Ja fa falta. I quants d'anys fa que duis aquest projecte a terme? Però vàrem obrir a l'abril del 2019. Bé, I aquí tenim tot el quilòmetre zero, sense plàstic, 100% ecològic. L'espai també és bioconstrucció, que això també és molt important, el sòl és de guix, i el restaurant també és 100% ecològic i en la mateixa filosofia. És que clar, Bernadette, jo te volia parlar d'això, perquè veiem en terra, veiem després tots aquests prestatges, o per exemple les prestatgeries que teniu allà darrere, tot està fet, res està fet en plàstic, tot està fet de producte que se pot reutilitzar i d'alguna manera que se pot, pot tenir moltíssims d'usos i que no s'ha d'aturar. Això és la nostra idea, és a dir, la idea d'un món sostenible és intentar reusar tot el que tenim. Aquests prestatges ja els teníem i els van reconvertir en això. Tenim la sort que a casa tenim fusters. I és que després també m'has intentat dir
que aquí, sobretot, potencieu molt la venda en el granel, no? És dir, que la gent ja vengui amb en la seva capseta, amb el seu potet de vidre i s'endugui tot granel, no és vera? Exacte, per evitar els envasos de plàstic. Aquí tenim, tot el que se pot vendre a granel ho venem a granel, la gent ve, jo disfrut de veure que els nostres clients estan superconscienciats, venen amb els seus propis pots, són les seves pròpies bosses. Si jo ara me'n vull dur alguna cosa d'aquesta tenda, no tens res, per exemple, però sí que tu m'ofereixes algunes solucions, com per exemple m'has comentat aquest potet d'aquí, no? Sí, això és un suc que nosaltres venem en el restaurant i aprofitam les botelles, els escuram, i quan ve qualcú, com ara el teu cas, i me diu ai, és que me fa ganes d'un sabó però no he duit res. Nosaltres aprofitam això i dins aquestes garrafes hi ha sabó de mans, aquí hi ha detergent. Val, i és que, clar, això sobretot per productes granel, però si jo, per exemple, m'endur alguna fruita, alguna verdura, hi hauria, per exemple, bosses d'alguna manera que no contaminin? Bueno, aquí hi ha aquest tipus de bosses que són bosses de cotó, també cotó ecològic, i això la finalitat és reusar, és a dir, amb això no empleam ni paper, perquè el paper també, tot el que sigui emprar i tirar, doncs no mos interessa. És dir, no contaminaria i se pot fer totes les vegades que facin falta, no? Exactament, i de fet la gent ja ve aquí amb aquest tipus de bosses, fa tota la compra i ja se n'ho du directe a casa seva. Fantàstic, Bernadette, i doncs moltíssimes gràcies per atendre en els 5 dies i molt d'anys. Molt d'anys, igualment. Que vagi bé, Bernadette i de companys, ja ho heu sentit, això és el que ens ha dit na Bernadette en aquesta tenda que cuiden moltíssim el tema de l'ecologia, la sostenibilitat i el producte de quilòmetre zero. Moltes gràcies, Xavi.